importante, ¿vale? Salir concentrados, lo que hemos hablado, los primeros balones divididos, ¿vale? Que nos vean que estamos contundentes. Que sabíamos que nos iba a exigir muchísimo, que no nos iba a poner las cosas fáciles desde el inicio. Creo que el equipo ha hecho una muy buena primera parte, compitiendo contra uno de los más grandes de la liga, pero como nos viene ocurriendo debido a la falta de efectivos, pues las segundas partes se nos están haciendo muy largas. Barça ha empezado a localizar muy fácil y muy rápido a su gente de arriba y nos han hecho mucho daño aparte de la estrategia. La final ha sigut un partit molt disputat, ha sigut un partit com esperàvem, no? El Marfil és un equip que sempre ens posa problemes perquè és un derbi, perquè és un equip que ens coneixem molt bé tots dos. I és el que esperàvem, un equip, un partit disputat. Potser el resultat podria haver sigut una mica més ampli, perquè hem tingut un rato a la segona part que amb el 6-1 l'hem obert, però bueno, aquest esport és el que és com és, i dues accions en un minut han tornat a ficar dintre l'equip del Marfil, no? Al final, bueno, crec que el resultat és just, hem sigut, crec, justos vencedors del partit.